Van començar a excavar el 2 de setembre i fins aquest matí ja han recuperat 6 cossos d'aquesta fossa de les Valls d'Àneu. Maria Paulet. I avui, al cap d'Esterri, estaven citats els familiars dels afusellats per recollir-los mostres d'ADN. El padrí de la Maria el van afusellar juntament amb 9 veïns més d'Issabarre en el Prat del Fuster de Sorpe, on han trobat la fossa. La padrina va marxar a França i es van quedar 5 germans orfes amb la gran de 16 anys, que es va cuidar de tots. Sabem molt poques coses. Amb els tiets grans, de vegades preguntaves, però mai no ens van voler explicar res. M'imagino que ens van protegir de tot el que van poder viure, que devien viure moltes coses i molt dures. Amb les restes trobades avui, just aquí darrere nostra, ja són 6 els cossos trobats probablement dels 10 homes que van afusellar aquí l'abril del 1938. Serà amb les mostres d'ADN dels familiars que confirmaran la seva identitat. Això permet entregar els cossos a les famílies perquè puguin enterrar-les allà on ells vulguin i, per tant, dignificar doncs la memòria d'aquestes persones i, a més, doncs ens permet tancar el dol per començar a recordar les persones. Perquè no havien fet res, aquesta gent. Eren treballadors pagesos i no havien fet res. L'únic delicte és figurar en unes llistes que havien votat la República, res més, que havien votat esquerres. Rosa Talamà Tapioles, TV3, Sorpe.